Hola, estem al restaurant Lluerna i avui us prepararem uns lletons de vedella cruixents amb sapietes. Per aquest plat necessitarem sapietes netes, una terrina de lletons de vedella que la farem blancallant els lletons. Quan els tinguem blancallats els picarem entre dues safates de forn amb un pes i ho deixarem cuajar. Després tallarem rectangles d'aquesta preparació. Necessitarem uns germinats, oli de julivert i suc de rostit de pollastre. Sapietes, germinats, la terrina de lletons, el suc de rostit de pollastre i l'oli de julivert. Daurem els lletons de vedella pels quatre cantons que quedin ben cruixents. Li posem una miqueta més d'oli perquè ens quedi ben cruixent. Posem una miqueta d'oli i afegim les sapietes. D'anar en compte que no es trenquin. Posem els lletons al plat. Salsegem amb el suc de rostit de pollastre. Col·loquem a sobre les sapietes. Que el que ens farà, ens actuarà com un bombo mari. Això ens explotarà a la boca i ens farà aquesta sensació de mar i muntanya. Després col·locarem uns quants germinats per sobre, que ens donarà frescura. I acabarem amb un cordó d'oli de julivert.